Doncs sí, resulta que aquesta noia segur que la coneixeu perquè als Jocs Olímpics d'aquest any, de l'any passat, 2016, es va fer molt famosa perquè va guanyar un munt de medalles de gimnasta, com a gimnasta olímpica. Doncs resulta que, tot i que ella va fer molts esforços i ha guanyat moltes medalles, encara hi va haver gent que la va criticar pel seu cos. Deien que estava massa forta, que era molt baixeta, que tenia molt múscul i que no era gens femenina. I la noia, doncs, en comptes de, bueno, de deprimir-se o de dir «Ostres, potser estic malament al meu cos», va contestar a través de Twitter i va dir «Podeu jutjar el meu cos per tot el que vulgueu, però al final del dia és el meu cos. M'encanta i estic còmoda en la meva pell». Ah, que sí. Això està molt bé. És la que era molt fan dels de Kefron, no? Que es va comentar... Sí. Veritat. Jo crec que això són gelos, els comentaris aquests no... No calen. Destaca el seu talent amb els esports, no el físic. Està fent una tasca tota la boca perquè l'aixapin.